el doctor Queralt segurament ho precisarà amb més finura. Però per què demanem l'amnistia? Perquè considerem que els drets, considerem que les persones tenen uns drets, que totes les coses dels que se'ls han estat imputant al llarg d'aquest temps, més de 3.000 persones encausades, realment no tenien, al nostre entendre, aquesta responsabilitat del que el que han fet sigui un delicte. D'aquí la reclamació de l'amnistia. Que no tenim un poder sobirà es veu amb l'amnistia, perquè el Parlament de Catalunya prou que ha votat resolucions en favor de l'amnistia i en canvi no serveixen de res les resolucions del Parlament, perquè qui és competent per a donar-la doncs no és el Parlament de Catalunya. Si tinguéssim aquesta sobirania, la gran majoria del Parlament hauria aturat la repressió dels milers de persones encausades al nostre país per defensa del dret a l'autodeterminació. En els propers minuts i durant una hora aproximadament, amb uns convidats d'excepció, parlarem de com ens ha afectat la repressió, de com l'han viscuda en primera persona, per exemple, la Marta Garzaball. Moltes gràcies per ser amb nosaltres, Marta, membre de la Junta Nacional d'Òmnium. De persones erudites, com el catedràtic emèrit, el doctor Queralt. Emèrit encara no, catedràtic en actiu? En actiu, catedràtic, no, perdona que t'havia posat uns quants anys més ja. Però encara no. El catedràtic doctor Queralt. I els moderarà un periodista molt conegut a la ciutat, en Jordi Pasqual, promotor de la revista del diari El Cugatenc. Abans d'acabar, deixeu-me agrair també a les nombroses entitats de la ciutat que s'han adherit en aquest acte, els Amics de Pedra i Sang, Cal Temerari, la Coordinadora d'Entremesos de Cultura Popular i Tradicional de Sant Cugat, els Diables de Sant Cugat, els Geganters de Sant Cugat, l'Entitat Sardanista de Sant Cugat i la Unió Sant Cugatenca. Abans d'acabar l'acte, la presidenta de l'entitat sardanista, després de la intervenció de la taula, la presidenta de l'entitat sardanista s'adreçarà a tots vosaltres en nom de totes aquestes entitats. Moltes gràcies i sigueu benvinguts. Bueno, bé, benvinguts. S'escolta? Sí? Vale. Benvinguts, benvingudes. Gràcies a Òmnium per organitzar aquest acte i per convidar-me a moderar-lo. Ara millor? No massa. Agafa l'altra, no? Aquesta? Vale. Bueno, anirem passant el micro. Està tancat. Anirem... Sí, no sé, és que no deixa parlar. Ara sí? Vale, millor, perfecte. Bueno, deia que gràcies a Òmnium per organitzar l'acte, per convidar-me a moderar-lo. Crec que és un debat que cal tenir, perquè segurament les situacions polítiques complexes com la que estem vivint en Catalunya necessiten d'aquest tipus de debats, de propostes concretes i de debat social que ajuden a construir consensos, i crec que un poc la jornada d'avui servirà precisament per això, no? per a conèixer què significa amnistia, quines opcions té, i quin recorregut a la pràctica suposa una amnistia en un indult, com per exemple hem tingut el debat la setmana passada. Crec que a més és molt interessant tindre aquest debat en una ciutat com Sant Cugat, perquè Raül Romeva és veí de Sant Cugat i el tenim empresonat, perquè encara que ell segurament és la persona més visible, hi ha causes obertes, per exemple el del Guillem, que va ser el noi de la dessuadora taronja que van detenir al marc de les mobilitzacions en contra de la sentència del procés i que està pendent de sentència. I crec que és interessant que a Sant Cugat puguem acollir aquesta taula rodona i que puguem aprofundir una mica en què significa amnistia, però no només això. Us faig una breu explicació de com anirà tot plegat. Veiem que a més fa un sol de justícia, intentarem ser puntuals i que estigueu una hora, però no més, perquè si no pot ser que acabem tots amb mal de cap, no? La idea és que farem 3 blocs, un primer en què parlarem d'experiència de la repressió i la Marta ens explicarà també concretament en quin punt està el seu cas, un segon bloc en què parlarem purament d'amnistia i un darrer en què parlarem d'autodeterminació. La idea és poder deixar
un quart d'hora, una cosa així al final de l'acte, per a que vosaltres, en base al debat que s'ha produït, pugueu també fer aportacions i acabar d'ampliar el debat en les vostres aportacions i acabar, doncs això, una hora vista, a la 1:15 hauríem de plegar. Per tant, anem per feina i comencem per la Marta, precisament per el seu cas particular. No sé si recordeu, segur que sí, la intervenció que va haver en el mitjà de comunicació El Vallenc, que va acabar suposant la imputació de diversos empresaris i de diversos càrrecs de la Generalitat acusats de participar en els preparatius de l'1 d'octubre i que se'ls acusava de malversació, desobediència, falsedat documental i prevaricació. Doncs una d'aquestes persones és la Marta, i crec que, aprofitant que la tenim aquí, és una bona oportunitat perquè ens expliques en quin punt està i com ho has viscut i estàs vivint aquesta situació. D'acord, moltes gràcies. Benvinguts i molt agraïda que estigueu aquí aguantant aquest sol de justícia, que em fa com, em sap greu, abans deia que s'apropi tothom, però bueno, en principi no podem, però intentarem ser breus perquè després pugueu preguntar coses. Evidentment, o sigui, jo estic encausada en el jutjat 13, la famosa causa del 13, que era la causa en què van imputar molts càrrecs de la Generalitat, però també funcionaris, també empresaris i també altres persones que passaven per allà, perquè pràcticament ha anat així la cosa, i tota aquesta gent ara està a l'espera de judici després de 3 anys i mig llargs d'instrucció, cosa que és absolutament anòmala, i després si de cas el professor Caral ens pot explicar per què. Quan tu fas una instrucció en principi en 6 mesos s'ha de resoldre, però això era una causa compleja. Va començar amb unes declaracions del Santiago Vidal, el jutge, aquí li imputaven que van iniciar unes actuacions secretes, la Guàrdia Civil, que ningú sabia ni que s'estaven produint, van punxar telèfons, van fer seguiments i van fer les famoses detencions del 20 de setembre arran d'aquelles manifestacions en què la gent que estava indignada va sortir al carrer a protestar per les detencions que s'estaven produint, doncs van acabar a la presó els Jordis acusats de sedició, d'acord? Llavors, tota aquesta repressió, no?, que ha sigut tan forta, encara continua, perquè si bé hi ha processos que han anat de pressa i els Jordis doncs, estan complint condemna juntament amb els nostres representants polítics i ja es parla molt dur, que després en parlarem, hi ha tota una sèrie de gent que va estar igualment represaliada a partir de l'1 d'octubre, que ha estat perseguida, que ha estat imputada en processos i que està pendent de judici, que tota aquesta gent seguim igual. En el meu cas concret, un dia em va trucar la Guàrdia Civil i em va dir: ¿le va bien venir a declarar esta tarde? Y yo le vaig dir: ¿pero cómo qué? No, como investigada. Dic: bueno, pues mira, ya me paso esta tarde, me traigo un abogado, ¿no? Dic: sí, se trae un abogado. I allà vaig anar a no declarar a la Guàrdia Civil, òbviament, i a partir d'aquí doncs entres en una roda en què no saps mai com passarà, no? De vegades dic, és com si et detecten una malaltia i està allà, i no sé si la malaltia anirà més o menys, si evolucionarà millor o pitjor, però està allà. I van passant el temps, van passant els anys, et van citant a declarar, he anat davant del jutge 3 vegades, et van passant els autos de processamiento, primer tenia un delicte que era per falsedat documental i després me'n van posar 3 més, que em va trucar l'advocat i em va dir: ara ja t'ha tocat el plato combinado de malversació, prevaricació i desobediència, que tots anem una mica així. I te n'adones que és tot molt arbitrari i sense cap mena de fonament jurídic. Jo he estudiat dret, tinc unes certes nocions i me n'adono que el que em van explicar a la carrera no té res a veure amb el que m'està passant. I ara, no em vull allargar més. Bàsicament, pendent de judici, això ha passat del jutjat d'instrucció, han tancat la instrucció en teoria però la volen tornar a obrir, per tant no sabem quan serà el judici, i el dia que sigui ja ens citaran i són 30 persones processades que segurament estarem 3 mesos havent d'anar cada dia allà a la sala de judici, i així estem. Volia preguntar-te també, abans de passar al Joan, com està afectant situacions com aquesta, però també com tenir el Jordi Cuixart empresonat, com les operacions de la Guàrdia Civil, que hi ha una fiscalització de cada acció que pugui fer Òmnium, això com us està afectant com a entitat? Com sabeu, Òmnium també és una entitat represaliada. Òmnium té el president a la presó des de fa gairebé 4 anys, en octubre farà 4 anys, ara en fa 3 i mig, i hem hagut de patir escorcolls i persecucions per part de la Guàrdia Civil. Han entrat 3 vegades a Òmnium a escorcollar l'entitat, no han trobat mai res perquè ho tenim tot perfectament endreçat,
no rebem diners públics, per sort, i això fa que Òmnium sigui una entitat absolutament independent i que no els puguin acusar en cap moment de malversació, perquè és el primer que busquen a l'hora d'encausar-te. I estem patint una situació. Òmnium és una entitat que havia estat a la clandestinitat durant el franquisme. Òmnium el van clausurar entre els anys 67 o 68, no sé ben bé quins anys, va estar tancat perquè feien classes de català i això, doncs en aquell moment es va considerar que era contrari al règim i van tancar l'entitat durant 3 anys. Aquells 3 anys l'entitat va passar a la clandestinitat i va seguir fent classes de català en la clandestinitat. Ara, mai havia patit una repressió com aquesta, mai havia tingut ningú a la presó, Òmnium Cultural. I ara tenim el president a la presó i hem patit tots una mica a nivell de junta i a nivell de treballadors de l'entitat per si en algun moment doncs, fins i tot ens puguin il·legalitzar l'entitat. Vull dir que hem patit la repressió en primera persona i la seguim patint. Passem ja al Joan, perquè això que estàvem parlant ara segurament només una mostra de tot el que estem vivint a Catalunya, no? De fet, el càlcul que reivindica molt Òmnium, no? De 3.300 persones represaliades, investigades, encausades, dèiem l'empresonament de Jordi Cuixart, però la resta del govern, part del govern en l'exili. Des de la teua experiència com a jurista, diguem, esperaves poder arribar a aquesta situació i sobretot fins quan és sostenible això? És a dir, seguirem així o al final algú, no sé si el propi món jurídic pot aixecar la veu i dir ja està bé? Bé, comencem pel final. Una part del món jurídic s'ha aixecat i ha dit que això no va enlloc. Però jo crec que s'ha de comprendre l'aspecte sentimental de la part espanyola del conflicte, cosa que jo crec que aquí no hem reflexionat prou. No sé per quina raó ells consideren que Catalunya és Espanya. No sabria dir quina és la raó, perquè històricament el resultat actual és fruit d'una guerra. El resultat actual de la composició de l'estat espanyol és el resultat d'una guerra on els catalans van ser vençuts. I el primer que es va fer va ser prohibir les institucions catalanes, començant per l'idioma i les institucions polítiques. Vull dir que amics després, com altres, per exemple, els Estats Units van tenir una guerra civil, però després van fer amics. Això aquí, amics, o almenys es portaven bé. Aquí això no ha passat mai. Allò famós, jo me'n recordo de petit d'anar a Madrid i parlar català amb els meus pares i llavors dir, hablo usted en cristiano. Vull dir, però no és mala llei respecte als catalans. És que ells no entenen perquè els catalans són espanyols. I jo crec que això és molt important. Això és molt important. Sense anar més lluny. Avui titula l'editorial a los catalanes. Em recorda l'indult que va donar Felip V, que va indultar els catalans. A tots. Llavors diu una cosa que repeteixo. Los intolerables acontecimientos del embate constitucional, el desafío constitucional del 2017. Aleshores, s'ha de comprendre que per ells el que aquí va passar el 2017 és més que una cleca, és fer a baix el seu edifici institucional, que no va poder resistir a l'embat popular de la gent. Això està clar. Vull dir, després l'Estat s'ha refet, però com una combata de boxa, el primer ganxo el van donar els catalans i van tombar l'Estat. Llavors, davant d'això han reaccionat. Aquesta vegada sortosament no han pogut enviar l'exèrcit perquè la democràcia a Europa, la democràcia formal europea no l'hagués permès. Llavors van recórrer als tribunals amb un sistema jurídic que expressament pels que el van crear exclouen dels delictes que s'han jutjat els delictes que s'han jutjat. La resposta quina ha sigut? També la dona avui l'editorial del País, que és un bon resum. És un bon resum. Si llegeix això ja no cal que llegeix tot l'anterior. Això no es pot tolerar. Hi ha dues frases típiques de la política espanyola, que és això no es pot tolerar, el que sigui, i cop de timó. I la més greu, meter en cintura. I això es fa com sigui.
No importa que l'article 25, el 32, el 44, la llei A, la llei B, la llei C, el decret, no importa per res. Això no es pot tolerar. I com això no es pot tolerar, reaccionem amb el que tenim. I si s'ha de circular ara per l'esquerra, es circularà per l'esquerra. I no hi ha problema. Vull dir, no li busqueu, o sigui, intentar... Jo al principi, quan va començar tot això, doncs he fet articles, ens tocaven dels mitjans, i clar, tu responies el que sabies, el que tu deies, el que explicàvem. A la facultat no és que expliquéssim el que nosaltres creiem, explicàvem el dret vigent, perquè el dret vigent espanyol tampoc no és especialment dolent, no és especialment dolent, que també és l'aplicació, però la normativa és, en alguns casos hi ha coses molt bones, en altres no tant, però com arreu, vull dir que no en aquest aspecte. Llavors és, doncs nosaltres dèiem, doncs si A serà AB, si és A no serà C, doncs serà C. Clar, si això m'ho posa un estudiant amb un examen el suspenc, perquè dic, d'A segueix B, no segueix C. No és que m'ho inventi jo, sinó que tothom, la pròpia jurisprudència dels tribunals, la majoria de la doctrina, doncs pensa que si és A, serà B, no serà C. Però clar, llavors s'ha d'entendre que per ells és una qüestió d'emergència efectiva nacional. D'efectivitat, no d'efecte, sinó d'efecte. I que ells no pararan fins que això es doblegui. El que és que algú els hauria de dir que porten 300 i pico d'anys intentant doblegar-lo i encara no s'han sortit. Alguna cosa està perquè el ferro que pica ens fa mal, però aquest ferro no el poden doblegar, ni escalfant-lo ni refredant-lo. Llavors alguns veuen, sobretot per influència a l'exterior, per això crea una gran inestabilitat de cara a fora, que el problema de Catalunya és un problema també espanyol i que això s'ha de solventar d'alguna forma. Al llarg de la història s'han intentat diverses fórmules que, pel que sigui, cap ha arribat al final. Han acabat per cops d'estat, per exemple, han acabat doncs, amb la paciència de la gent, algunes altres doncs, perquè pràcticament ningú se les ha cregudes, ni una part ni d'una altra. Jo me'n recordo ara com a exemple, els que sou més o menys a la meva quinta us en recordareu, una persona que després ha estat molt ensalçada, però era un personatge de molt de cuidado, que era Mayor Zaragoza, va rebre l'encàrrec al 76 de crear una mena de mancomunitat de Catalunya, que va ser un fracàs. Vull dir que van intentar, diguem-ne, anar al begut dels records, a veure què hi havia allà. Vull dir que intenten fórmules amb les que el cost el cost espanyol sigui mínim o inexistent. Clar, això també amb una població cada vegada és més adulta, que comprèn millor, que està més informada, que comprèn millor els problemes, que té molta experiència, que ja sap qui passi dona. Clar, segons quines fórmules no tindran cap mena de recorregut. El mateix Sánchez fa menys d'un any va dir tornem a l'Estatut del 2006, és a dir, com si no hagués passat pel Tribunal Constitucional. Clar, això és una forma. L'altra cosa que també fa patir, fa fredor, no coneixen Catalunya. No coneixen Catalunya. No coneixen per de la complexitat d'una societat molt moderna i molt estructurada, que és la catalana, que és una societat molt complexa, amb moltes arestes, amb els grups, amb moltes visions diferents, però que hi ha una sèrie de punts, que això és típic de les societats més madures, que tornar a l'Estatut del 2006, i encara que fos afegit un article més, per dir, no és el mateix, això no funcionaria, no? Llavors que l'únic que els va quedar va ser la repressió. I llavors, el que aquí hem... I amb això vaig acabant, perquè segurament voldreu més preguntes. La repressió, els circuits de repressió han sigut dos. El que diem de l'estat profund, és a dir, aquest estat dels funcionaris, de l'estat etern, canvia el règim però no canvia l'estat, que
que aquesta vegada en lloc de ser encapçalat per militars s'ha d'encapçalar per magistrats. Ja ho va dir el president del Consell, el l'Esmes l'infinit, perquè el seu l'Esmes passa a la història per l'Esmes l'infinit, que l'obertura dels tribunals de l'any 2017, o sigui, pocs dies abans encara no s'havia fet res al Parlament, va dir que la base de l'estat de dret a Espanya era la unitat d'Espanya. Això jo vaig tornar a mirar la Constitució i no ve, i no s'havia dit mai en cap sentència, o sigui que tampoc no s'ha dit, hi ha un argumentari, res. Aleshores hi ha un que té la seva pròpia marxa, i que l'estat institucional, és a dir, el que coneixem com els representants formals, el govern, el Parlament, etc., no pot controlar. Ho tenim, per exemple, ara amb la Fiscalia. La Fiscalia, malgrat la propaganda, no és un ens, no són jutges, no són independents, depenen del govern executiu. Només us donaré, ara no us reformaré aquí amb detalls, però us donaré dos notes legals. El fiscal general l'anomena el govern i cessa quan cessa el govern. Fixeu-vos que hi ha independència. Fixeu-vos que hi ha independència. D'aquí li podem posar allò que diu a l'incís Z petita de l'article 24, m'és igual. I és lògic que sigui així. I és el que passa a Alemanya, és el que passa a Anglaterra, és el que passa als Estats Units. Vull dir, el fiscal general va unit al govern. A un país que no passa és Itàlia, però Itàlia no és cap exemple de res en matèria institucional, com tots sabem. Aleshores, tenim unes institucions, ara parlo de les espanyoles, que no governen a l'Estat, no governen els mecanismes de l'Estat. És a dir, com pot ser que el fiscal continuï parlant de cop d'estat i parlant de rebel·lió en tots els seus informes? Com pot ser? Perquè des del punt de vista estrictament processal, la sentència del Suprem és una bufetada en tot el morro al fiscal general de l'Estat, que demanava el màxim i li van donar el mínim. I ara parlem de l'Audiència Nacional, perquè el fiscal Carballo va quedar absolutament retratada amb el cas Trapero. Però és igual. Últim detall. Amb l'informe de l'altre dia, del dimarts o dimecres, em sembla que era, del Tribunal Suprem respecte als indults, a part, no entrarem, segurament parlem després de l'estructura i dels continguts, hi ha una cosa que a mi em va estranyar. Em va estranyar perquè és absolutament exòtica, extravagant. Parla de l'amnistia. Amb un informe de l'indult és com si parlés de Plou de la Llum o del Llobarro, i és el mateix. És com si hagués dit aquest matí de mercat i les gambes estaven caríssimes. Bueno, no toca aquí, eh? La segona, que esmenta com a possible forma de denegar l'indult aplicar per analogia la prohibició de l'indult per delictes de traïció contra la seguretat de l'Estat que hi ha a la Constitució prevista expressament pel president del govern i els ministres del govern central. I ho deixa anar. Ja no entro en altres consideracions. És a dir, que tenim un dels grans problemes que tenim aquí és que els poders reals, els poders de l'Estat, no de les institucions, els poders de l'Estat, estan incòmodes, estan lliures i ningú és capaç a Espanya de ficar-los dintre del marc de les seves competències. I això és el primer obstacle. El primer obstacle no és que el PP i Vox facin manifestacions a la plaça pública, els que vulguin tenen el seu dret a manifestar-se amb banderes, sense banderes, poden fer el que vulguin. El que no poden fer les institucions de l'Estat és apropiar-se de l'Estat per marcar la seva pròpia política, perquè les institucions de l'Estat ningú les ha triades, això no és democràtic. Llavors, aquesta jo crec que és una cosa sobre la que hem reflexionat relativament poc. Per un costat, l'aspecte efectiu que he dit, que l'espanyol se sent de seguida ofès, té molt poca corretja, té una pell molt fina, i després, com els poders, diguem-ne, entre cometes, reals, o profund, el que es diu a l'estat profund, del deep state, ha agafat el protagonisme, i ningú sap
o ningú intenta dir, senyors del Suprem, senyors militars, senyors de la Comissió Nacional del Mercat de Valors, senyors del Tribunal de Comptes, fins aquí, la seva competència acaba a l'article 32, el 33 ja no és seu. I aquesta és l'autèntica tasca de fons, que clar, nosaltres evidentment prou feina tenim amb el que tenim per fer-la, però això vull dir, tenim unes institucions espanyoles que són impotents davant dels poders reals de l'Estat, i això a mi personalment, sigui Espanya, sigui França, sigui Estats Units, sigui Rússia, a mi em preocuparia molt, i més si soc ciutadà a la força o de bon grat d'aquest estat. I per ara res més. Ara parlarem una mica més de l'informe dels indults, perquè és bastant interessant el document, però abans volia preguntar-li a la Marta l'aposta que fa Òmnium per l'amnistia. Ja vau fer primer la campanya de Ma pot ser tu, ara és aquesta recollida de firmes. Volia preguntar-vos per què considereu que aquesta és una bona solució i també el recorregut real, no? Perquè veiem que quan es va portar la proposta al Congrés la mesa ni tan sols va acceptar el debat, i ara ho hem comentat mínimament, quan es posa l'indult sobre la taula, que és una mesura més a la baixa que amnistia, ja s'ha muntat el lío polític que s'ha muntat, no sé si veieu que realment és aplicable i en quin punt es troba, no? Perquè al final suposo que hem de convèncer a molta gent pel camí. Sí, efectivament. Nosaltres des d'Òmnium, com sabeu, des d'un primer moment ja vam veure que la cosa anava de repressió i que seria molt forta la repressió de l'Estat i ja ens en vam adonar de seguida i ens vam situar en el context aquest. La campanya de Ma pot ser tu volia precisament alertar la gent de dir, igual que ara hi ha tota una sèrie de persones processades i que cada cop són més i que arribem a milers les persones processades, qualsevol pot ser-ho, perquè al final la repressió no busca justícia. La repressió el que busca és que deixem de fer un comportament determinat. Per tant, el que busca la repressió és que deixem d'intentar ser independents. O sigui, independentistes ho podem ser. Sembla ser que la Constitució ens ho permet, podem ser independentistes. El que no podem fer és intentar la independència, perquè llavors resulta que tot això ja és anticonstitucional i és antitot. Què busca la repressió? Doncs que deixem d'intentar-ho. Per tant, tots podem ser represaliats, en el sentit de que tots volem la independència pel nostre país. Bueno, tots no, però més de la meitat de la gent que va votar a Catalunya, resulta que aquest 52%, i que jo estic convençuda que són més fins i tot, però que aquest 52%, que n'hi ha molts que... És un 52% que vota partits independentistes, però estic convençuda que si el que féssim és un referèndum, gent que no vota partits independentistes també diria que sí, perquè al final acabes veient que potser ens autogestionarem millor que si ens han de gestionar des de fora. Per tant, tota aquesta situació, Òmnium ja des del principi ha dit alerta, perquè la repressió va en sèrio i va en gros i va contra tothom. Per què l'amnistia? Doncs pel mateix, la repressió va contra tothom, per tant hem de buscar una solució global, una solució que no sigui els indults. Aprofito per parlar dels indults un momentet, Òmnium en cap cas està en contra de que els nostres polítics surtin a la presó. O sigui, nosaltres volem que alliberin tothom perquè haurien d'estar fora, o sigui, no han d'estar a la presó. I respectem absolutament les posicions particulars de cadascú que diu no, escolta, jo vull un indult o el que sigui. O sigui, firmo el que sigui per sortir a la presó. És molt legítim. Ara bé, considerem que la repressió, l'indult, és un element més d'aquesta repressió. Perquè què busca l'indult? L'indult el que busca és, molt bé, macos, us vau portar malament que us perdonem, amb l'excusa de que us arrepentiu, perquè l'informe del Tribunal Suprem parla d'arrepentimiento tota l'estona, us arrepentiu i sobretot no ho torneu a fer, com va dir en el Cuixart, ho tornem a fer. No. Què és l'indult? Un element més de repressió. Us perdonem, us deixem fora, però calladets i quietets i no torneu a fer aquestes coses que no heu de fer. L'amnistia, per contra, és la solució que se'ns ha acudit més global i més possible, que al final el que acaba sent una amnistia, jo a vegades també perquè la gent no entengui, és com un acord de pau, entre cometes, és dir, molt bé, és un pacte de no agressió, tornem a posar les qüestions al principi i tractem un tema polític des de les vies polítiques, tornem a reconduir la situació. No és una rendició l'amnistia, no és ho deixem estar, no, és tota aquesta gent encausada no han comès cap delicte, reconeixem que no han comès cap delicte i posem el tema del conflicte polític en la via política. Per tant, l'amnistia és una proposta i els diem, de fet és una forma digna
de sortir d'aquest atzucat, també per l'estat espanyol. Escolteu, estat espanyol, us proposem una solució digna per tots. Però bueno, ja sabem que el recorregut ara és complicat perquè de l'altra banda no hi ha intenció de trobar una solució a aquesta qüestió, perquè una mica com apuntava ja el professor Caral, Espanya, a veure, o sigui, Catalunya és d'Espanya, o sigui, no hi ha res a discutir des del seu punt de vista. Finalment, em preguntaves pel punt en què està tot el procediment aquest de l'amnistia. Es va presentar una proposició al Parlament allà a les Corts, no va passar ni el tràmit de la mesa, perquè ells també es van permetre el luxe de dir que era anticonstitucional, quan la Constitució no parla d'amnistia en cap lloc, però ells ja diuen que això ja no és constitucional, per tant ja no ho admeten. Segon pas, fem una recollida de signatures, que vegin que hi ha un suport popular per l'amnistia. Ja estem aconseguint, jo crec que arribarem al 250.000 de signatures per poder portar allà i demanar el dret de petició. Amb una signatura n'hi hauria prou, perquè el dret de petició amb una signatura ja es tramita. Però bueno, portarem 250.000 de signatures o les que calguin. I finalment, que segurament això anirà al calaix, perquè ja ho veiem venir, al minut 1, però nosaltres seguirem demanant l'amnistia com a solució política. Hi ha més maneres, més endavant pot ser que s'intenti tramitar una llei, bueno, hi ha maneres, el que passa que, òbviament, l'amnistia són dos, o sigui, l'amnistia és nosaltres però també els altres, és arribar a un acord, hi ha un pacte. Llavors, si de l'altra banda no hi ha ganes, doncs nosaltres seguirem picant pedra i intentant convèncer que és la solució política a falta d'alguna altra. Igual s'executa una altra, igual s'executa una altra solució que ens sembla tots la mar de bé, però a falta d'una altra nosaltres posem aquesta solució damunt de la taula. Abans de preguntar al Joan sobre els esdeveniments d'aquesta darrera setmana, precisament per això que deies de que l'amnistia és un acord i per tant algun acord polític, no? Un consens ampli, i segurament el concepte amnistia permet com a mínim obrir el debat entre diferents forces que més enllà de si són independentistes o no, o si posen per autodeterminació o no, permeten aquest acord. Veiem que no està ben resposta, no? La mostra és evidentment el que va passar al Congrés, però segurament si ara preguntem al públic quanta gent d'aquí no és independentista, la majoria ho serà, no? Vull dir que costa de vegades el crear aquest consens. Per què considereu que ens costa tant, no? Trencar aquesta frontera i que una aposta política que ha de superar els ja convençuts arribi al conjunt de la societat? Cada proposta té el seu moment i el seu marc, no? Jo crec que la societat catalana està prou madura amb la seva diversitat per afrontar el repte de la independència en un sentit com un altre. Jo crec per una societat civilitzada, i una societat civilitzada, doncs com ha demostrat els Pèrsies, com ha demostrat el Quebec, doncs les coses es poden fer. A mi el que costa de creure és que malgrat que es diu que la Constitució no és militant, tenim uns òrgans, unes institucions que sí són militants. Per exemple, dir això, que no es pot debatre l'amnistia, perquè està prohibida la Constitució. Jo vaig a veure la Constitució i no ve. Quan el Tribunal Constitucional ha dit segons quines coses, clar, tenim un Tribunal Constitucional que ha dit que la Constitució no és militant, el qual és cert, perquè l'Alemanya, per exemple, sí que és militant, i en canvi el Tribunal Constitucional sí és militant. És curiós, no? És a dir que la casa és blanca però el porter és negre, vull dir, llavors això és complicat, no? Després hi ha una reflexió que he fet aquests dies i ara aprofito per compartir-la amb vosaltres. Els últims 10 dies ha sigut els dies de l'indult, els últims 10 dies. Tothom ha parlat de l'indult. Per mi, home, al món hi ha coincidències, hi ha casualitats. Però ara, permeteu-me una petita distopia, perquè les dades electorals es poden fer. Què hagués passat si el sector que ells es dominen, no sé per què, constitucionalistes, és a dir, hagués pogut formar govern a Catalunya? És una cosa que tampoc no és destacable. I què hagués passat simultàniament si... I quines són les conseqüències, perdó, de que hi hagi una majoria de vots independents que el primer que es va dir que era el 23% de l'electorat.
Si repassem així realment del cens, si comencem a repassar així, no hi ha cap govern que tingui més del 25% del cens. Vull dir que això arregla el joc. El que no va votar, escolta, no vol sortir. Per tant, això s'ha de sumar a la majoria. Punt. Perquè no vull dir, no, jo no hi vaig, però estic d'acord. Si vostè no està d'acord, ha d'anar per dir que no està d'acord. Estaríem parlant d'indults si el PSC estigués governant ara a la Generalitat de Catalunya? O Ciutadans a les eleccions? Estaríem parlant d'indults si no fos perquè hi ha una majoria electoral independentista que s'ha tractat de virtualitzar? I jo crec que és una via, anar guanyant a les urnes, perquè això fa el problema que de vegades el problema el tinguin més aviat ells, és a dir, que facin el que facin, com no fan el que han de fer, són ni panys calents, vull dir, ni escafen l'aigua, el problema se'ls hi farà més gran. I clar, se'ls hi fa més gran per gent que no és tot socarrec independentista, perquè si mirem 20 anys enrere, quants independentistes hi havia a Catalunya? O 25, o 30, o 40. Una cosa és parlar de la pàtria catalana, però independentistes, és a dir, volem un estat independent, separat, amics d'Espanya, perquè vull dir, segurament haurem de ser amics durant molt de temps, serà el nostre principal client, i de moment gran subministrador de béns i serveis, però penseu vosaltres què hagués passat si hagués guanyat les eleccions haguessin anat d'una altra forma. Total, fa 15 dies això, bueno, 15 dies no, fa 15 dies tenim govern, no, fa més de 3 mesos llargs, quasi 4, però què hagués passat si hagués pogut fer, el PSC hagués pogut fer el PSC i ella hagués pogut dir, he guanyat i formo govern, he guanyat i no formo govern, doncs, bueno, és una mica, és com les Olimpiades, no? L'important és participar, no, l'important és guanyar, perquè si no guanyes, doncs de poc serveix en política, que és l'art de la realitat fàctica i pràctica, no? Aleshores, clar, jo crec que algú se'n va donant, és que amb unes sabates de ciment agafades amb unes caderes de ferro colat al fons del mar, i caminar amb això és una mica complicat, que aquí hi ha un problema que ha vingut per quedar-se, que aquí hi ha una qüestió que no la resoldrem, i jo crec que s'intenta, almenys per part d'alguns, fer una solució gradual, l'indult. L'indult sol no val, és el primer pas de formigues cap al camí. Si ja no estaven conformes només amb l'amnistia, sinó que volien més, però, bueno, l'indult, almenys resoldrem una sèrie de situacions personals, no de tots, ni dels exilats, i ja veurem els que no estan condenats a prendre de presó com els hi va la història, que això després podem parlar també. Però clar, si l'indult no va acompanyat de cessament automàtic de la repressió, és a dir, començar a arxivar procediments, o dir Sánchez, qui manda la Fiscalia? De qui depèn de la Fiscalia? Comenci això, Tribunal de Comptes, perquè el tema de la fortuna es posa per fortuna, pels patrimonis personals, que molts polítics, gent absolutament honrada, es quedarà amb una davant i una altra darrere. Això ho sabeu, si l'Ajuntament és capaç, és capaç d'embargar per una multa de 50 euros i posa en marxa tota una maquinària infernal, i després se n'adonen, oi, no té la bola al costat, però aquell veí, malgrat que deia, no soc jo, això, les institucions, quan es posa en marxa és una maquinària infernal. Doncs calculeu quan es posa en marxa una maquinària que és com el Tribunal de Comptes, el Tribunal Constitucional, que es va modificar la llei per poder evitar el que va passar al 9-N, i malgrat tot van condemnar per desobediència amb una llei que no ho previa, el 9-N, etc. Vull dir, l'indult és una peça, poseu-lo el tamany que vulgueu, però amb un puzzle de 10.000 peces més, d'aquests ja de campionat, i comencem a ajustar les peces, o si no, aquella Torre Eiffel, que és el que s'ha fet amb el puzzle, amb una 10.000ª part, no sabem si és la Torre Eiffel, el Vaticà o les obres del Solà del costat. Vull dir que és molt important la part tècnica, òbviament, és molt important la part tècnica, però això és un puzzle molt complex, on la part tècnica és una. Però no és la més important des del punt de vista. Vull dir que
i crec que però sí que el virus certa que algú ha vist potser no anem bé del tot, però clar, els hi costa molt desconnectar, i sobretot jo crec que hi ha un problema de fons, que no hi ha prou valentia per desconnectar força, però veuen que és impossible, diguem-ne, desconnectar els interruptors que posen en marxa els desfermats poders de l'estat permanent, no? Sí que et demanaré una resposta més breu, perquè si no ens donarà temps a obrir el següent bloc, però ara que parlaves dels indults, crec que la pregunta és justa. Què passarà amb tota la gent que està represaliada, aquestes 3.300 persones que deien, però que ara no són a la presó, que no tenen la causa, que no tenen sentència, que per tant un indult també els afectarà d'alguna manera o no, o dependrà de la resta de mesures que pugui prendre el govern? El defecte per la llei d'indult només permet indultar els condemnats. Només es va indultar els processats en el cas Matesa. Franco. Només es va indultar els processats, però clar, amb el franquisme sí que ja sabíem que el que deia la llei tenia valor ni del paper amb el que estava escrit. Però els processats, o els imputats, els encausats, els citats de judici, digue-li com vulguis, i ja no diguem si són amb aspectes administratius com Tribunal de Comptes, etc., no els afecta jurídicament per res. Ara, políticament, sí que els pot afectar, però la forma que afecti políticament és desconnectar tots aquests procediments. I alguns és més fàcil, és que els fiscals retirin l'acusació. Però hem vist l'absolució dels síndics electorals, la sentència és una sentència estil de l'Audiència Nacional del Trapero, és a dir, deixem-me mir històries de qüestions jurídiques, sinó anem als fets. No consta, clar. Vull dir, si els fets, les citacions, no sé què, els requeriments, les actuacions dutes a terme, no consten, per molt que el fiscal digui que van fer, que no van... Bueno, però vostè m'ha de dir que aquest senyor tal dia va fer aquesta cosa i vostè no m'aporta un paper o m'aporta un testimoni. Llavors, la forma de fer això és, per exemple, tots els processos que el fiscal retiri l'acusació. Si no hi ha acusació, el jutge ha d'arxivar. Tal com està. Per exemple, se m'acut, i aquesta és fàcil, Aquesta és fàcil. El Tribunal de Comptes també és complicat, però també el fiscal del Tribunal de Comptes és un fiscal que depèn del govern. Doncs que el fiscal del Tribunal de Comptes retiri totes les peticions de procediments, que es diu la jurisdicció d'alcance, no? Que és perquè rescabalar l'Estat o les administracions públiques dels diners malgastats. I mecanismes deien, ara, seria el clima que generaria l'indult, no l'indult per si mateix. I una última cosa abans de canviar de bloc. L'informe del Tribunal Suprem té paraules molt grosses, com per exemple l'actitud antidemocràtica de Jordi Cuixart, no? A la pràctica aquest informe que pot suposar, perquè el govern sembla ser que està disposat a tirar endavant, però alhora té un informe en aquests termes, no?, sobre la taula. La pràctica és una conseqüència, però es pot aclarar ningú total. L'article 11 de la llei diu que l'indult total només es pot concedir, o sigui, no es pot concedir en contra de l'informe del Tribunal Suprem o del Consell d'Estat. És una conseqüència de la pràctica, perquè d'acord a tota la doctrina, els que hem estudiat el tema, i la pròpia jurisprudència del Tribunal Suprem, el control de l'indult no és sobre el contingut, sinó és sobre el procediment. Si s'han fet els papers 1, 2, 3 i 4, si s'han fet el paper 1, 2, 3 i 4, això no és perquè el dret de gràcia, per definició, no és aplicació del dret. Si no és analitzar un contracte de compravenda, per exemple, que llavors podem veure si realment s'ha portat el bé, si s'ha pagat, si no s'ha pagat aquí, no? És a dir, si vostè el govern ha seguit l'expedient tal com està i l'expedient és conforme, llavors l'únic punt material és que no es pot donar havent informe, com ja en aquest cas, informe en contra del Tribunal de Consell d'Indult, no es pot donar el parcial. Ara, es podria, per exemple, tot resumir la pena d'un dia. Seria un indult parcial. Vull dir que seria, clar, es commuta la pena per una pena de presó d'un dia, o per una multa d'1 euro. Perquè l'indult pot crear penes de fort.
sigui, vull dir, l'indult pot fer amb aquest aspecte, pot fer el que vulgui. L'únic que no pot dir és tot això s'ha esborrat, és a dir, l'indult total, que equival quasi amb la pràctica de l'amnistia, però això és el que el Tribunal Suprem, conscient perquè coneixen perfectament què diu la llei, ha posat la prova perquè això es pugui dur a terme. Bé, passem a l'últim bloc, que és l'autodeterminació. Intentem fer-ho en 10 minuts i així tenim temps perquè el públic pugui dir coses. Comencem per la Marta. També fa unes setmanes, en l'acte de Femnos Lliures d'Òmnium, vau explicar que calia una estratègia unitària per aconseguir exercir el dret d'autodeterminació. Primer, què vol dir això de Femnos Lliures? Què s'ha de fer per intentar aconseguir aquesta unitat i quins són els passos a seguir? Sí, efectivament, hem presentat una estratègia, vam estar debatent durant molt de temps. Recordo que Òmnium és una entitat cultural, per tant és una entitat que va néixer bàsicament perquè uns empresaris dels anys 60 van decidir, van veure que hi havia una necessitat de preservar la llengua i la cultura catalanes, per tant, entitat cultural que aquesta té 60 anys d'història i que té una trajectòria molt determinada. En un moment donat ens trobem a l'any 2012 que pren una determinació i diu per preservar la llengua i la cultura catalanes necessitem un estat propi, perquè ja ho hem provat de totes les maneres i veiem que sense un estat propi no ens en sortim, al contrari, anem a pitjor. I ara hem fet una reavaluació de l'entitat i de cap al moment i veiem que necessitem un estat propi, que a més sigui un estat propi cohesionat en cultura i en una llengua forta. Per tant, el nostre fem-nos lliures és fem-nos lliures en un estat propi, però també fem-nos lliures de situacions de desigualtat i fem-nos lliures en la defensa de la nostra cultura i fem-nos lliures en la defensa de la nostra llengua i en el seu ús social. Llavors una mica aquest fem-nos lliures engloba tot. Un estat propi, cohesionat i culturalment fort, en una llengua que es defensi i que no hi hagi cada cop a pitjor. Em preguntaves també per... Quins són els passos a seguir per aconseguir aquest... Ah, sí, com farem una independència, no? Bàsicament, la pregunta del milió. Òmnium sempre ha dit que el que cal és una estratègia conjunta i que nosaltres estarem a l'estratègia conjunta que els partits polítics siguin capaços de pactar i siguin capaços de tirar endavant. Que anem tots junts a fer un referèndum acordat amb l'Estat? Doncs anem a fer un referèndum acordat amb l'Estat. Ens hem posat tots d'acord? Doncs vinga, tots. Que anem a fer un referèndum no acordat amb l'Estat perquè no hi ha manera? Doncs Òmnium hi anirà. O sigui, Òmnium anirà a qualsevol opció que els nostres partits polítics ens plantegin. Però nosaltres no plantegem fulls de ruta, perquè no és la nostra feina, és una entitat cultural. Però sí que és cert que tenim una capacitat de mobilització i una capacitat de gent amb ganes de fer coses i de tirar endavant aquest país. Per tant, diem als partits polítics, digueu-nos quina estratègia seguim i nosaltres la seguirem. Però sí que cal aquesta amplitud, perquè al final, si Catalunya és independent, que jo hi crec fermament, estarem tots aquí, estarem els que volen ser independents i els que no volen ser independents. Per tant, quanta més consens hi hagi i quanta més sintonia hi hagi entre els propis ciutadans de Catalunya, que després ens haurem de governar nosaltres mateixos, millor. Com més democràtic sigui aquest procés, millor. Per tant, qualsevol opció transversal, democràtica i que agradi la major part de gent possible és l'opció que Òmnium defensa. Molt bé, ara pregunta per al Joan. A nivell internacional, organismes i ONGs han dit que la defensa del dret a l'autodeterminació no és delicte i per això la via de portar aquesta causa judicial al Tribunal d'Estrasburg guanya força, no? I llavors volia preguntar-te, des del teu coneixement de causa, què esperes d'aquest tribunal? Quina és la resolució que poden tindre i si al final dirà que els presos polítics no han tingut un judici just o si no? Jo crec que el Tribunal d'Estrasburg no entrarà amb el dret a l'autodeterminació. Jo que no entrarà, però no li cal. Recordar el cas d'Otegi, no? Que la sentència va ser arrogada per una frase que va dir la jutgessa. Ja sabia jo que vostè no me contestaria. I aquesta frase, com ara els judicis queden tots gravats, enregistrats, donen la còpia del CD, però aquesta frase jo crec que al Tribunal d'Estrasburg si es presenten bé les coses
aquella dita pleitos temes i desores, vull dir, es pot tenir raó en un pleit, però demostrar-la jo crec que pot ser una revoltada important. Un dels motius de l'indult és perquè potser ha arribat alguna flaire, algun xouet a Madrid, de que a Estrasburg estan bastant descontents amb tot el que els arriba. Això s'ha dit, ni estigui a Estrasburg ni estigui a Madrid, però això s'ha dit, i dit per gent que també això són missatges molt subliminals, molt subtils. Això no surt ni tan sols en un telefòn ni en un correu, sinó són coses. He estat a Estrasburg, he estat parlant amb els jutges, amb la gent que hi ha per allà, i això, vull dir, són coses bastant imperceptibles. I després jo crec que una cosa que es donarà molt és l'indult, perquè si tan sols passa el procés, per què no indulten? O sigui, l'indult és com una navalla de doble tall, Si l'indult posa l'oficial, evidentment, la situació personal dels presos, i sobretot dels presos, perquè jo crec que no hi haurà indult de penes d'inhabilitació, per tant, els que estan fora de la presó condemnats a penes d'inhabilitació, jo crec que no rebran indult. I a part de favorir un cert alleugerament de la tensió per poder permetre un inici de diàleg, també és una indicació de feblesa, i això els partits ultraconservadors espanyols ho han detectat de seguida, en quan la sentència no s'executarà. Llavors, clar, un observador imparcial es pot preguntar si estan tan segurs, per què rebaixen? Però clar, el que no és seriós és que vostè menti tot aquest show, condemni la gent i després diu, saps què? Com els pares fem amb els nens, no? Doncs si posem aquests càstigs, estaràs una setmana sense sortir de casa, clar. El segon cap de setmana tu estàs ja dels nens fins aquí, i dius, fill surt, no? Doncs, però això ho pot fer un pare o una mare, això el que no pot fer és un estat. Perquè si no és un estat frívol, no? Utilitzar el sistema de càstig perquè li ha donat, saps que el fa d'aquell moment i ara, 25 anys de pena, i després a l'any diu, hosti, 25 anys de pena, ho deixem en 2 mesos i mig. Això és poc seriós. Clar, i això és una cosa que també entrarà a ser avaluada per part d'Estrasburg. Ara, a Estrasburg m'atreviria a jugar-me quasi un braç, sobretot el d'aquest senyor, el meu potser no, però d'aquest senyor sí m'atreviria a jugar-me'l, ja que Estrasburg no entrarà en qüestions substancials, sinó en intervenció del dret a processos, que això és una cosa que entén tothom. Perquè a Estrasburg tu no pots anar allà a discutir el delicte de sedició de rebel·lió i en un jutge amb el pes explicar-li que és el jutge o polonès o islandès, explicar-li això. En canvi, el dret al procés, la prova, la garantia, el tema de l'idioma, que no puc parlar amb el meu idioma, això ho entén tothom. O sigui, quan dic anar-ho fàcil, dic el que és realment efectiu. Llavors, a mi, després, si la sentència es declara nul·la, la veritat m'és igual que sigui per l'article 3 que el de 27 o per l'Esprit Sant, perquè una sentència nul·la s'haurà de revocar tot el procés del procés i això suposaria automàticament la llibertat de tots, perquè la sentència seria nul·la. Una última pregunta abans d'obrir el torn al públic per a la Marta. Com està el Jordi Cuixart? Bueno, Jordi Cuixart, si l'heu anat veient en algun permís que ha anat sortint en aquells dies que van estar en tercer grau, com veieu, està molt bé, està molt fort. O sigui, el Jordi Cuixart en un moment donat de la seva condemna va fer el canvi de xip, a més jo l'anava a veure cada 15 dies o 3 setmanes, primer a Madrid i després quan va venir cap aquí, i ha fet tota una evolució i va arribar un moment que ell va dir, mira, saps què? Jo he decidit dedicar la meva vida a això. Per tant, quan tu decideixes dedicar la teva vida a això, ja t'és igual si t'estàs 10, 15 o 20 anys a la presó, perquè tu dediques la teva vida a això i des de la presó segueix treballant per la llibertat d'aquest país. Per tant, ell se sent molt fort en aquest sentit. El veieu, vull dir que quan ell diu que està molt bé, és que està molt bé, perquè no és allò que escenifiqui. Jo el veig i en privat també, està molt bé.
a la presó fa ceràmica, ja ho sabeu, ensenya als altres presos a fer ceràmica, s'ha fet amic de tothom perquè té aquest caràcter, treballa molt també amb altres presos polítics que hi hagi una certa entesa i aquesta transmetre una mica de que no hem de tenir ni odi ni rancúnia, que l'altre dia ho deia en una entrevista al Basté, és que jo no vull tenir ni odi ni rancúnia, i jo sé que se m'ha criticat molt que m'hagi abraçat a l'Iceta, però és que sóc així, és que no vull tenir odi ni rancúnia, jo l'únic que vull és que aquesta gent que s'equivoca, se n'adoni que s'equivoca, i nosaltres, que tenim un anhel de llibertat, doncs se'ns respecti i se'ns permeti democràticament arribar-hi. I tot això fa que estigui bé a la presó i evidentment que tinc ganes de sortir-ne, però també diu moltes vegades, jo no he entrat a la presó per sortir-ne, jo he entrat a la presó per lluitar pels drets d'aquest país, per això els diu, no el vull, perquè a mi m'indultes però no soluciona res, jo sí sortiré i els meus fills estan molt contents, però no solucionem el problema d'aquest país i per això segueix insistint en el tema de l'amnistia. Molt bé, doncs dediquem 10 minutets més o menys a si teniu alguna qüestió, si algú s'anima primer. Allà. Tenim algun altre micro? Hola, ya se ha dit aquí que en España es pensa que Catalunya és d'Espanya. S'ha dit ben clar. Llavors, la meva pregunta seria, si és així, la única forma de que Catalunya sigui d'Espanya o sigui Espanya que tenen allà és la repressió. Per tant, com podem esperar que aquest país pensi d'una altra manera que no pas solament l'ocupació? Perquè és l'ocupació. Gràcies. Se sent? Se sent? Se sent aquí millor? No és que vulgui fugir d'estudi. Aquesta pregunta l'hauria de fer als espanyols. Perquè vull dir que si no se n'adonen o creuen que tenen raó, jo per exemple, jo he volgut, em consta, no només jo, quan dic jo, molta gent, hem volgut debat a tenir en contres en públic amb altres gent que són professionalment col·legues. Vull dir, per exemple, jo em refereixo a la universitat, no? O sigui, jo tinc col·legues, companys de tota Espanya, d'altres països també, però d'Espanya. A veure, només una vegada a la Universitat de Jaén vam fer una cosa, i moltes vegades fem això i proposar, no només de la meva matèria, sinó de fem un debat, que tothom es posi les coses, que solventem amb aquest únic debat que vam tenir. Jo vaig dir, què volem, que les coses vagin bé o vagin malament? Silenci a l'auditori. Bueno, però clar, si tampoc no podem fer pedagogia perquè no es donen l'embat, per exemple, hi ha un programa de TV3 que és molt criticat, el fax, molt criticat. No entro perquè com treballo per TV3 no critico TV3, o sigui que ni lluança, ni crítica ni lluança. Però sí que alguna vegada sí que s'ha dit, aquest debat amb periodistes o amb protagonistes de la política espanyola a Catalunya, a Madrid no s'ha donat. No sabem si es pot donar o no, però no s'ha donat. No s'ha vist ni a la 1, ni a la 2, ni a la 3, ni a la 4, ni a la 8, ni a la 9, a cap. Això és curiós, perquè aquí que s'acusa a 3 de manipular, bueno, a Valls ahir es va també despatxar abús, que és una màquina de propaganda de fer independentista, patatim, tot això. Molt bé, vale, emetem-ho. Quants debats a la 1, minoritàriament a la 2, per deixar una cosa, diguem-ne, a un nivell més intel·lectual, per dir-ho així, més en petit comitè, més selecte, o després, perquè no en salva més sobre Catalunya. No un dia, si ho discutia el problema. O la sexta noche, o sigui, vull dir que crec que hi ha programes ad hoc, m'és igual. Aquests debats no els tenim, però és que no els tenim tampoc als ambients, diguem-ne, acadèmics. I els càrrecs que aneu a fer, les reunions que feu administratives, això no surt, vull dir, és com l'elefant de l'habitació, que ningú en parla. No, això se'ls ha de... Jo vull parlar. I quan dic jo em refereixo a molts col·legues.
i companys i que estem aquí a la batalla aquesta. A l'altra banda no, hi ha fundacions, hi ha institucions, la universitat és un nom molt bo, fundacions des de a Madrid, des de l'Ortega Gasset, alternatives, per exemple, fundacions de caire cristià, fins i tot les fundacions polítiques internacionals que tenen sucursals a Madrid, des de la Fulbright a la Adenauer o la Friedrich Ebert, el que sigui, la Fundació Willy Brandt. Tenim a Madrid és un tema que és l'elefant a l'habitació i no en parla. Fan una mica, fan allò, l'elefant a l'habitació, fan la volta, l'elefant, seuen i ja està. Per això que la pregunta jo crec que ha de marcar el 91 a Madrid i que se li posi algú al telèfon. Hola, bon dia. Jo volia preguntar al doctor Caral, que abans ha parlat d'Estrasburg, quant de temps aproximadament podria passar d'ara fins que fos declarada nul·la la sentència? Quants anys passarien? Vostè segurament ha vist els quadres de Dalí, aquells que el rellotge està fos, no? Aquí té la resposta. 24 hores o 24 anys. La mitjana són 2, 3, 4 anys, però depèn molt del cas. Depèn molt del cas. La complexitat, les parts, l'agenda del propi tribunal, si en altres casos, no sabem si en altres casos, ho sabem. Vull dir, pensi vostè amb els rellotges de Dalí i tindrà una resposta aproximada com la meva. Ho sento. Alguna pregunta més? Respecte al possible recurs, més que possible, quasi segur, del tema d'això, de la concessió, no de l'amnistia, sinó del que es pensa que es faci el govern espanyol. El recurs que va parar a la sala tercera del Suprem, quins són els paràmetres que limiten l'actuació d'aquesta sala en quant a l'anul·lació de la proposta que rebran? Miri, li contestaré també d'una forma que segurament no li agradarà, però tota l'Europa continental i la insular, l'únic país que té un tribunal anomenat Tribunal Suprem és Espanya. Tots els més tenen Tribunal de Cassació, o a Anglaterra la High Court, no? l'alt tribunal. Només hi ha Tribunal Suprem als Estats Units. Per Espanya, i ho he dit no ara, ho he dit fa 20 anys o 25, o sigui, vull dir, no és una cosa d'ara, que el Tribunal Suprem presta més atenció a l'adjectiu que al substantiu. I des que va entrar en vigor el Tribunal Constitucional, encara més, perquè hi ha hagut una rivalitat que ara ha baixat una mica perquè hi ha majoria de magistrats del Tribunal Constitucional. Abans era majoria de professors. Ara són vasos comunicants sense problema. Llavors, la sala tercera pot fer el que vulgui. I per acabar-li de tranquil·litzar vostè i que vagi a casa tranquil·lament, pugui anar a menjar i després fer una migdiada per després veure la final de la Copa de la Reina, a veure si guanyen les noies del Barça, que estigui en plena forma i amb ànims. Va haver un embolic que sortirà aquests dies amb el conductor aquell kamikaze, amb tota la història, que venia d'un despatx que treballava el fill del ministre de Justícia i l'abogat era el fill el germà de l'Estarloa, o sigui, tot una cosa de família del PP. Llavors el tribunal, la sala tercera, per 19 a 17, va ser el ple, de 19 a 17, va dir que l'indult era incorrecte. Més igual ara. Sap qui encapçalava un dels vots particulars dient que si s'havien seguit la doctrina tradicional, que s'havien seguit tots els tràmits de l'indult, el Tribunal Suprem no podia entrar a discutir-ho? Res més. Amb aquesta dada jo estaria tranquil. Si el president del Tribunal Suprem ara, que va ser el que va liderar la majoria amb el sentit tradicional, per un frec a frec, vull dir que va dependre d'un vot, doncs no estic tranquil. Però
Jo diré que interpreti-la com vulgui vostè, perquè jo no la sé interpretar millor. Hola, gràcies. Jo tinc dues preguntes per la Marta. La primera és si el Fem-nos lliures inclou també donar suport a la DUI. I la segona és si heu pensat en accions o mobilitzacions per fer pressió als partits polítics perquè tirin endavant una estratègia comuna. Estratègia d'alliberament, no qualsevol altra, i vull dir que ja no ens entavanin més, per favor. S'entén la desesperació, una mica com a poble, vull dir, jo la comparteixo perquè jo també la tinc i a més encausada com estic encara més, no? Que dius, ostres, vam fer tot el que vam fer i estem on estem, no? Que dius, encara estem pitjor que abans. Però com a mínim sí que penso que hi ha una cosa molt important, que és que vam ser molt capaços de fer l'1 d'octubre i això, aquest llegat de l'1 d'octubre que reivindiquem tant, penso que la part més important és que vam ser capaços de fer l'1 d'octubre entre tots i que va ser la ciutadania qui va posar les piles i que quan a la ciutadania li dius o decidim tots plegats anem a fer-ho, ho fem bé i no van interceptar ni una urna, que era espectacular i no us podeu imaginar la quantitat de guàrdia civil i policia que van venir tots els piolins aquests, que ja no ens en recordem, que van venir tots allà a intentar interceptar l'1 d'octubre i no ho van aconseguir. O sigui, això com a poble és un èxit espectacular i com que sabem que ho podem fer, jo penso que va sortir l'1 d'octubre, sabem que ho podem fer, per tant ho podem tornar a fer. El que em preguntaves directament d'una DUI, et contesto el mateix que abans. Òmnium estarà al costat del poble de Catalunya, que tots plegats decidim que tirem pel dret. A veure, ara no sé si després em troben el crostó, però jo almenys parlo com a jo personalment i estic a la Junta d'Òmnium. Si els partits polítics diuen anem a fer un full de ruta i aquest full de ruta passa altre cop per una declaració unilateral d'independència i nosaltres democràticament ho defensem i el Parlament de Catalunya democràticament aprova unes lleis i tot plegat segueix un procés democràtic, Òmnium hi serà, sense cap dubte. Però evidentment el que no farem és dir bueno va, anem a fer una declaració d'independència l'any passat. Molt bé, i després què? Bueno, clar, no ho tenim gaire preparat. Val, doncs m'explico, o sigui, jo penso que qualsevol acte de força en que en un moment donat Catalunya decideixi fer ha de tenir un recorregut, més enllà d'un dia o dos, ha de tenir un recorregut i ens ha de portar un èxit. Jo sí sé que saltant la muralla som independents, quasi que hi salto, i amb paracaiguda segurament, però si és sense, escolta, per aquest país el que faci falta. Ara, tirar-se d'alta baix sense tenir una possibilitat d'èxit, doncs això s'ha de valorar i s'ha d'avaluar molt. I l'altra pregunta, no me'n recordo què em preguntava, D'aquí venia la segona pregunta. Sí, es pensa fer mobilitzacions per fer pressió als polítics perquè definitivament facin una estratègia comuna que ens porti a l'alliberament. Aquesta. Com ens ha passat una mica a tots, hem estat molt condicionats per la pandèmia. Llavors aquest país ha passat una situació molt dura. Això, òbviament, entre la repressió per una banda i la pandèmia per l'altra, hi ha hagut una època en què realment no hem pogut fer tot el que realment ens hauria agradat, tot i que hem mantingut l'activitat, hem mantingut tot. Ara ja, el primer que va dir el Jordi Cuixart l'altre dia va dir tornem a omplir els carrers. Per tant, la capacitat de mobilització d'Òmnium hi és i tornarà a ser. Per tant, nosaltres una mica estem com al mig del camí, o sigui, no s'ha completat el camí, per tant, cal continuar a fer-lo i hem de tornar a convocar la gent als carrers, ens hem de tornar a mobilitzar, hem de tornar a aixecar una mica l'esperit, no? De que estem tots com molt tristos i decebuts perquè les coses no han anat bé, però, insisteixo, vam ser capaços de fer un 1 d'octubre i si en un moment donat els nostres polítics ens diuen anem a fer un altre 1 d'octubre, jo penso que la gent que hi creu i que hi està disposada ens tornarem a aixecar i tornarem a fer un altre 1 d'octubre o el que faci falta. I efectivament tornarem a ocupar els carrers i tornarem a aixecar l'ànim d'aquest país, esperem aconseguir-ho. Paral·lelament també, Òmnium, com sabeu, amb més o menys discreció, té espais de debat i de trobada amb les forces sobiranistes de Catalunya. Per tant, amb més o menys discreció ens anem reunint, tant en partits independentistes com entitats independentistes i altres no tan independentistes que en diem sobiranistes, però una mica amb tot l'entorn per intentar trobar aquest consens.
repetint paraules del propi president de l'entitat, allà on no queden ponts, Òmnium encara està allà per fer de pont. Per tant, intentem sempre que el diàleg no es trenqui, que la intenció de ser d'una estratègia unitària doncs, es pugui aconseguir. Per nosaltres no serà en cap moment. No, simplement dir que qüestions pel compromís que teníem horari tanquem aquí. Hi havia aquesta intervenció final que havia dit el Jaume, així que passem a d'allò i tanquem ja directament. Bueno, i gràcies per la participació, que no m'he res. Gràcies. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquest matí en què hem estat sentint les reflexions que ens ha fet el doctor Queralt, professor Queralt i la Marta Garceran, i ara, abans de cloure l'acte i en nom de les diferents entitats de la ciutat que s'han adherit a la campanya, té la paraula la presidenta de l'entitat sardanista de Sant Cugat. Endavant. Bon dia. Ja s'ha dit tot, o sigui que només 4 cosetes que m'he apuntat abans de venir. Des de l'entitat sardanista recolzem la sol·licitud d'amnistia promoguda per Amnistia i Llibertat, els partits polítics independentistes, Òmnium, l'Assemblea i totes les entitats que ens hi han adherit. Cal treballar pels drets humans, per la llibertat i la fi de la repressió contra l'independentisme. Sabem que l'amnistia és possible, difícil sí, però possible, i tan sols depèn de la voluntat política. L'amnistia afecta una pluralitat, afecta a tot el procés. Si es fa una amnistia, tothom és amnistiat. En canvi, molt diferent de l'indult, tal com hem explicat abans. Sobretot, si això ens permet trobar una solució real al problema, que és, com tots sabem, un problema polític. Que tinguem una idea. Moltes gràcies. Si algú encara no ha signat, dic, de ben segur que ho heu signat tots, però si algú encara no hagués signat, encara estem recollint signatures. Moltes gràcies, bon dia. Som-hi a desmuntar. Ara la premsa local us podrà preguntar. Què tal? Per allà?